Hola, sóc en Jordi Martín Lloret, l'editor d'Ànima Llibres, i avui hem vingut al cor del barri del Clot a donar les gràcies a les dues llibreteres de la llibreria Pebre Negra, la Maite Cusó i la Maite Sánchez. La cosa que estem més agraïdes, jo crec, que és la gent, els lectors i lectores, el públic, o sigui, ens hem fet grans. Doncs hi ha hagut un públic, no, que potser venia a buscar el llibre infantil i trobava alguna cosa adult, que ens ha fet créixer en adult, ens ha fet créixer en coses que ens agraden molt. Llavors, tots aquests detalls ens ha fet anar cap a fora d'una altra manera, o sigui, dirigint-nos a la gent, però la gent a nosaltres, o sigui, és infinita gratitud. Una altra cosa que ens ha passat com a llibreria és que ens hem associat amb altres llibreries cooperatives, nosaltres som una cooperativa, i ens hem ajuntat amb altres cooperatives de, bàsicament, Barcelona, però hi ha alguna que també és de fora de Barcelona, i hem fet com una petita xarxa que intentem fer coses comunes, i hem establert un projecte que es diu Sempre és 23, una mica sortint d'aquest concepte de que el 23 d'abril era el dia que havíem de vendre els llibres sí o sí. Llavors, com que el 23 d'abril del 2020 no va passar això, doncs vam decidir una miqueta, llavors vam fer moltes reunions via internet i així va ser molt divertit. I ens vam conèixer perquè hi havia llibreries que no ens coneixíem. I això també ha sigut un fet que ha sigut també molt interessant de veure i de veure créixer, que també ens ha agradat molt fer-ho. O sigui, infinita gratitud en cada una de les etapes, assumint dues coses molt importants, jo crec, que ens han fet estar aquí, perquè la gent ens deia aquí us volem cuidar, us volem mantenir, i això significa comprar llibres. Però una altra part superimportant i potser no és tan visible, que és la lectura de llibres. Ells ens cuiden a nosaltres amb ells, i això, editors, autors, o sigui, crec que hem fet molta xarxa, ens hem fet molt forts, ens hem fet molt visibles per ajudar-nos a no sentir-nos sols i a veure on estaven els nostres problemes, debilitats i sortir-nos junts, vull dir que màxima gratitud. Des d'Ànima Llibres volem traslladar als llibreters del país el nostre agraïment més sincer per la tasca que han continuat portant a terme durant aquests mesos tan durs de crisi sanitària. Gràcies, llibreries, gràcies, llibreters, sou imprescindibles.